Jove mou el cul. Aquest és el nom amb què l'Ajuntament ha batejat la 12a edició dels pressupostos participatius de joves. Com cada any, aquest procés participatiu s'adreça a totes i a tots els joves de 14 a 30 anys que viuen a Molins de Rei. L'objectiu és que la joventut de la vila decideixi a quines activitats o projectes es destinen els 12.000 euros de pressupost municipal. Ainhoa García, regidora de Joventut, va explicar que la novetat d'aquest any era l'ampliació de 3.000 euros al pressupost, 9.000 pels projectes de 2021 i 3.000 per la consolidació dels projectes de l'any passat. Les accions han d'estar relacionades amb l'oci alternatiu, la cultura i la creació. Hi ha 6 categories d'acord amb la temàtica i el grup d'edat. Com s'organitzaran? Fins al 30 de juny es recolliran les diferents propostes. El 5 de juliol es procedirà a valorar-les i el 8 de juliol els participants presentaran i defensaran les seves propostes i s'escollirà la millor. Finalment, del 12 de juliol al 31 de desembre s'executaran els escollits. L'alcalde Xavi Paz assegura que aquest projecte és dels joves i pels joves, que és una oportunitat de presentar i fer realitat les seves iniciatives, les seves inquietuds i les seves il·lusions, i que hem d'estar al costat d'aquesta generació que no ho està tenint gens fàcil.